El 1934 es va construir la central hidroelèctrica d'Encamp. Aquest fet va suposar un abans i un després per al desenvolupament d'Andorra. El 1988, la societat FASA, que havia impulsat el projecte, va esdevenir de titularitat pública i es va convertir en l'actual FEDA, Forces Elèctriques d'Andorra, que va facilitar l'accés universal a l'electricitat. FEDA és avui dia el motor energètic del país. Gestiona la principal font d'energia 100% renovable, la xarxa de transport d'electricitat i assumeix la comercialització i distribució de l'electricitat a la major part del territori. A més, amb la creació de les seves filials, FEDA Ecoterm i FEDA Solucions, impulsa projectes de xarxes de calor, generació d'energia, eficiència energètica i mobilitat sostenible. El grup FEDA està compromès amb els objectius de desenvolupament sostenible i treballa de forma constant per fomentar un equilibri econòmic, social i ambiental al país. FEDA, l'energia que mou un país.